el fet de ser candidat i implicar-me més directament en política, pues ja ahir va respondre també els efectes de la crisi i de qui va ser qui va acabar pagant els efectes de la crisi, que van ser les classes populars. Em semblava que havia de posar el meu granet de sorra en aquest sentit i per això em vaig implicar directament en la política i finalment pues, vaig ser el cap de llista de Compromís per la Pobla de Farnals. I com a Emili jo crec que molts decidirem entrar en política perquè el que veien no ens agradava, perquè pensàvem que simplement queixar-se en casa, en els cafès, en internet no era suficient i que s'havien d'implicar d'una forma més directa i que n'hi ha més directe que la política municipal. El col·lectiu de Compromís és molt jove i el que tinguem la sort és que en la nostra situació se trobaven altres persones que estaven igual d'indignades, que tenien tantes ganes com nosaltres de canviar el que s'estava visquent al poble i se trobarem un equip fantàstic a nivell humà, a nivell molt implicat i a nivell sobretot de gent molt professional que ens ha ajudat molt. Ens hem trobat en manca d'infraestructures i d'equipament en molts sentits, des de voreres alçades, voreres que rellisquen, arbres morts, tota aquesta classe de coses les hem hagut d'anar una oficina de turisme tancada en un poble eminentment turístic. Una oficina de turisme sense personal per atendre-la i que no s'havien preocupat de que s'ocupara aquesta plaça. Hem fet una borsa de treball i hem contractat a una persona i durant aquest temps hem mantingut l'oficina oberta amb becaris. L'eslògan de la nostra campanya era per un poble viu i el que sí que volíem era revifar el món cultural del poble perquè si trobàvem que no es feia res absolutament. Hem aconseguit fer una altra vegada tornar a tindre un cicle estable de teatre, tornar als programes d'animació lectora, a contacontes, hem fet el circuit d'Art a la Mar, que és un festival de teatre que comença a donar peu a la d'eixida a la temporada estival a la mar i els reptes que tenim cara endavant a nivell cultural sobretot és una inversió forta perquè necessitem un nou auditori teatre perquè no cabem en el que tenim i està molt obsolet i funciona molt malament i ahí és on estem adreçant tots els nostres esforços. A nivell turístic ens manca una marca de qualitat en el poble i hem fet un manual d'imatge de marca de turisme, hem obert una pàgina web que utilitzarà aquest manual d'imatge de marca i a més anem a continuar millorant els equipaments i les infraestructures de la platja per a que la imatge de marca es corresponga amb la realitat. No només imatge de marca, sinó hem posat en marxa les xarxes socials que no existien, hem modernitzat la pàgina web municipal perquè no era un pamflet el que n'hi havia, hem obert un Facebook de turisme, un Facebook municipal, un Facebook d'ocupació, hem posat en marxa el butlletí d'informació municipal, un poquet perquè també la informació arribi al ciutadà i al visitant, al turista potencial. Bueno, una cosa que ens defineix a Compromís com a partit nacional i de estricta obediència valenciana, que és la nostra llengua, doncs hem promocionat i promogut l'ús del valencià tant en les xarxes socials com en les comunicacions de l'Ajuntament. El pròxim ple anem a treure un reglament d'ús del valencià a nivell intern en l'Ajuntament. Des del punt de vista educatiu és revifar l'escola d'adults, que estava pràcticament morta, i els grups de valencià per a la preparació de les juntes dels exàmens de la Junta estan sent un èxit. El programa de voluntariat pel valencià la veritat és que està anant superbé i realment veus que la gent ho pren d'una forma molt natural i amb moltes ganes de dependre i de disfrutar també d'aquest avantatge de tindre dues llengües. La promoció del comerç i la implantació de noves empreses mitjançant un programa d'ajudes a la implantació i a la millora de les empreses que ja estan instal·lades en el poble, doncs per a revifar l'economia del poble. I per la part d'infantesa i joventut estem encarats a fer un Consell de la Infantesa, que ja estem en marxa i és un procés llarg però molt bonico, i sobretot dirigir a començar a adreçar polítiques de joventut perquè realment el col·lectiu joves és un col·lectiu que ens resulta difícil arribar des de l'administració pública. Canvi d'actitud, l'escoltar a la gent, atendre-la i no fer la política eixa de la Simanello i tu... I que la Casa del Poble és una casa del poble, les portes estan obertes, es pot parlar amb nosaltres en qualsevol moment, que nosaltres també estem per això, per a que ens conten les coses i per a que ens plantegen necessitats i poder dur a terme el que la gent vol, que per això estem.